Podríem dir que els videojocs han canviat en alguns casos les normes d'algunes disciplines esportives tan clàssiques com el futbol. Hauran sentit a parlar, per exemple, de la Kings League, una competició que proposa un tipus de futbol diferent al tradicional. Doncs bé, ara a Flix, un grup de joves ha impulsat la primera edició del Flix League Ebre Renovables, un torneig de futbol 7 que vol dinamitar literalment també les regles del joc de tota la vida. Jonathan Fariñas, hi haurà un centenar de participants, hi ha un centenar de participants, de fet, i atenció perquè els partits es poden seguir en directe des d'arreu del món. Hola, Joan, molt bona tarda. Sí, des d'arreu del món es podrà veure aquesta Flix League de Ebres Renovables, que no ha començat, estem veient atrás un amistós, un dels amistosos que estan jugant per a preparar aquest cap de setmana, perquè vindrà molt fort. I, de fet, anem a parlar en un dels presidents i un dels, per dir així, coordinadors d'aquest torneig, Marçal. Primer, com va sorgir aquesta idea? Bueno, va sorgir d'un entrenament, ja que Ferran Llop i jo coincidim a l'equip. Va sortir així en plan broma i fins arribar aquí, que és, encara no ens ho creiem ara, de lo que hem arribat a aconseguir. El que hem arribat a aconseguir, que no ha començat el torneig, però ahir a la grada, a la graderia i per tot el camp, hi ha unes 50 persones mirant un amistós. Sí, sí, bueno, fa la setmana passada hem arribat a tindre 100 persones i ja et dic, sí, sí, els amistosos estan tenint un èxit total i no ens volem imaginar el que pot passar dissabte i diumenge. Dissabte i diumenge, que són, per dir així, la prèvia i les finals són diumenge, i aquí tenim, jo crec que part essencial d'aquest torneig. Tenim el dau, tenim les cartes, compta'm una mica com s'estructura aquest torneig en aquesta carta especial. Bueno, serà un torneig de futbol 7 amb petites modificacions. Com podem veure, el dau se tirarà al minut 18 de la primera part. Segons el número que toco, doncs, trobarem un partit que, per exemple, si toca el número 3, veurem un 3 contra 3. I després les cartes se podran tirar en qualsevol moment del partit, que pot fer que afectin el resultat i el partit en general. Tenim cartes des d'un gol doble durant 2 minuts, des d'una sanció per l'equip contrari i fins i tot un penalti d'un aficionat que es podrà elegir de manera aleatòria, i farem que tothom pugui participar en aquest torneig. Heu fet participar a dies al públic, això no ho sabia, però el que sí que sabia és que ho heu fet també mixte, que es podia presentar tant homes com dones per fer-ho totalment obert. Sí, bueno, tenim gent que ha jugat a futbol, gent de moltíssima qualitat, gent que quasi mai havia jugat, i sí, tenim nois, noies, totalment un torneig totalment inclusiu, que era al final el nostre objectiu. Tenim moltíssims elements, però això va començar el 4 de juny en el draft, 400 persones entre en directe i online. Jo crec que això va ser el tret de sortida a un gran event. Sí, sí, vam omplir el cinema de Flix i va ser tot un èxit. Crec que va anar tot molt rodat i estem molt satisfets, i sol va ser el començament, ja et dic, moltíssimes persones implicades en este projecte. Moltíssimes gràcies, Marçal. Anem a parlar ara amb Lewis. Lewis és jugador i va preparat de dalt a baix, ara ho mirarem en imatge, de l'equip. Quin equip és? Wolverhampton. Wolverhampton. És l'equip de Ferran Llop, no? Per això una mica el joc de paraules. Sí, sí, Ferran Llop, bueno, clar, Wolverhampton, i bueno, molt creatiu ell. Important, com vas conèixer el torneig per primera vegada, sobretot, i què te va fer dir, bueno, m'apunto i jugo en aquesta lliga, que és una mica locura? Bueno, tal com ha dit Marçal abans, jo també comparteixo vestuari amb ells, i bueno, va sortir com a broma. Jo pensava que, bueno, un premi com a broma, i al final vaig dir, quan van començar a organitzar-ho, que s'ha dit que hi ha hagut una organització darrere brutal, no vaig dubtar en cap moment apuntar-me. Al fi i al cap, tots avui en dia, tot el jovent segueix un torneig així alternatiu i un torneig així especial, innovador, i però poder gaudir-ho com a persona és una experiència brutal, i crec que ningú de la zona, de les terres, va dubtar en apuntar-se. Com a jugador, no sé què penses que et pot aportar, no a nivell ja de jugar, sinó aquest ambient tan futboler, tan de gent de casa. Jo crec que és una experiència, tal com he dit, brutal, i més enllà també del futbol, a nivell esportiu, també és a nivell de compartir vestuari amb gent que normalment no comparteixes. És un, com han dit, un torneig innovador, i el divertit d'això és que es fa un draft previ, tal com sabeu, i aquí comparteixes vestuari amb gent que igual no coneixes. Jo a la majoria del meu equip no els conec, i per tant és una experiència també de compartir vestuari amb nova gent, com conèixer nova gent, i també és molt, molt, molt bonic. 100 participants de diferents comarques, fins a 7-8 comarques de tota Catalunya. Això també és un impuls per al futbol amateur, no? És un impuls pel futbol amateur, i també jo crec que per la zona, per les Terres de l'Ebre, també és molt important també impulsar l'esport, la vida saludable, i tal com heu dit abans, un torneig inclusiu i mixt a les nostres terres, i crec que és imprescindible.
Moltíssimes gràcies. Pues aquest torneig que es celebrarà aquest cap de setmana al camp de la Ventonella Flix, 24 i 25, el dissabte totes les prèvies, el diumenge les finals, i que es podrà veure de Flix al món a través de Twitch. Doncs de Flix al món, amb aquest concepte ens quedem, i sobretot vida saludable i un bon passatemps en aquest cas, basat en el futbol set però amb unes normes una mica renovades. Moltes gràcies, Jonathan. Això serà aquest cap de setmana Flix.